Teresa, per molts anys. M'agradaria ser aquí amb tots els teus companys i companyes i passar una bona estona amb tu, però la feina no m'hi ha deixat ser. Què hi farem? Res, fer-te companyia una estona, donar-te les gràcies per haver-me trobat un dia, per haver-me fet fer coses que sense tu no hauria fet, per totes les estones que hem passat junts, per aquells cementiris que fèiem cada any, per tot. I dir-te un poema que avui només és per tu, que diu així: voldria, ni molt ni poc, ser lliure com una ala i no mudar-me del lloc platejat d'aquesta cala i encendre el foc del pensament que vibra i llegir només un llibre antic, sense dubte ni enveja ni enemic, i no saber on anirem quan la mort ens cridi al tàlem, creure en la fusta del rem i en la fusta de l'escàlem i fer tot el que fem oberts de cor i de parpelles i amb tots els 5 sentits, sense la por de jeure avergonyits quan surtin les estrelles. Comprendre indistintament rosa i espina i estimar aquest moment i aquesta mica de vent i el teu amor transparent com una aigua marina. Gràcies i per molts anys.